La Diputació de Barcelona reobre el pont de Sant Quirze de Besora. Com dèiem, la Diputació ha decidit reobrir aquest dijous l'accés al pont de Sant Quirze de Besora després de cinc mesos d'obres. El motiu de les obres que s'hi han realitzat ha estat l'eixamplament d'aquest pont de la carretera BB-5227 sobre el riu Ter. Des del 12 de maig, els vehicles que han volgut accedir a la carretera BB-52-27 direcció Vidrà i Santa Maria de Besora han hagut de fer-ho des de la carretera C-17 a través del carrer Santiago-Rossinyol en direcció al parc de Montesquieu. Dins el nucli urbà també s'ha proposat una ruta alternativa a través dels carrers Passeig del Ter, Sant Josep, Puigse Calm i carretera de Vidrà. Tot i que s'obre l'accés, està previst que els últims serrells de les obres finalitzin en aquests propers dies. El sindicat Agroramader Jarc Coac exigeix seriositat al Departament d'Agricultura en la gestió dels plans de dejeccions ramaderes. La Generalitat ha enviat cartes a 1500 ramaders donant-los 10 dies per acreditar que compleixen la normativa. Jarc Coac demana seriositat i professionalitat al Departament d'Agricultura respecte a un tema tan important com és la gestió dels plans de dejeccions ramaderes, els plans de purins, davant el fet que la Conselleria ha fet arribar cartes a uns 1500 ramaders en les quals, malgrat no informar-los degudament de les mancances que suposadament tenen els seus plans de gestió, els dona un termini de 10 dies per acreditar que compleixin la normativa. L'organització agrària considera que la comunicació adreçada als ramaders és imprecisa i fa referència a resolucions favorables amb condicionants dels plans de dejecció emeses en alguns casos fa més de 10 anys, segons el sindicat. Des d'aquest sindicat agrari consideren que no és acceptable que una administració que representa el sector i que ha d'avallar pels seus interessos enviï comunicacions imprecises respecte als aspectes que cal acreditar, deixant clar únicament que cal justificar documentalment les suposades mancances en un termini molt concret. Jarco aclamenta també que aquesta informació no s'hagi facilitat a les organitzacions agràries per tal que aquestes puguin fer la seva feina, assessorar els ramaders i evitar confusions i incompliments de la normativa. Paral·lelament, des del sindicat es queixen del fet que en posar-se en contacte telefònic amb Agricultura per resoldre aquest tema, en molts casos se'ls emplaça plantejar els seus dubtes per escrit, una opció que, sens dubte, dificulta encara més la resolució dels suposats problemes en el termini establert, segons indica Jarko H. en el seu comunicat. Finalment, l'organització agrària destaca que el sector sempre ha estat el principal interessat en gestionar correctament aquest tema, perquè d'això en depèn la seva activitat productiva i condiciona la percepció de certs ajuts. El conseller Santivila ha anunciat que les obres d'accés a la C25 a Sant Julià de Vilatorta començaran al segon trimestre de 2015. Divendres passat en una compareixença al Consell Comarcal, el conseller de Territori i Sostenibilitat Santivila va anunciar que les obres d'accés a la C25 a Sant Julià de Vilatorta començaran el segon trimestre de 2015. El conseller va remarcar que el govern de la Generalitat té reservats 3,4 milions d'euros pel finançament d'aquesta obra. Tot i que ara tot just ha finalitzat el període d'exposició pública de l'estudi informatiu, el conseller va confirmar que l'enllaç amb la C25 es farà per la carretera BB-5202 en el punt de creuament d'aquesta carretera amb l'eix transversal. La referència fou a instàncies d'una pregunta de l'alcalde de Sant Julià, Joan Carles Rodríguez, que va recordar al conseller que el projecte ha estat llargament reivindicat des del municipi, com a mínim des de 1994. Santi Vila va parlar àmpliament de les dificultats econòmiques del seu departament i de com ha prioritzat les obres que signifiquen una millora important de la seguretat viària. És en aquest context que situa l'enllaç del municipi de Sant Julià de Vilatorta amb l'eix transversal. Vic Comerç acaba de presentar la campanya Estem Creuats, la primera iniciativa d'intercanvi d'aparadors que s'organitza a la ciutat. L'objectiu de la campanya és, per una banda, crear la sorpresa en el passejant, decorant l'aparador del comerç amb producte que no té res a veure amb la seva oferta habitual, i, per altra banda, donar presència de les botigues en altres carrers de la ciutat. En aquesta primera edició es comptarà amb la participació de 22 comerços, que formaran un total d'11 combinacions possibles, durant aquesta campanya, varis comerços també aprofitaran per fer promocions creuades entre ells. Un jurat de quatre membres valorarà les combinacions més creatives, tenint en compte el contrast del producte exposat amb la tipologia de comerç existent o el nivell demostrat en la posada en escena en un espai que no és el seu. Entre altres establiments hi participen Can Vilada, Els Àngels, Joguines Gargamel, La Corista, L'Òptica Estrada, Trasserra o Viatges Alemany. També hi han participat Aràlia, Bolsos, Masallera, Cala Teresona, Cooperativa Plana de Vic, Cotó, El Gallaret, Idees, Preria Anglada, Òptica Focus, Bicicletes Vilaors i Bicicletes Vilaors 2, Òptica Suprem, Perfumeria Júlia, Raquel Sala, T52 i Turcana. La campanya començarà aquest dilluns 27 d'octubre i finalitzarà el 10 de novembre. Trobareu, doncs, coses sorprenents en diferents aparadors de la ciutat. Una conferència de Carles Capdevila ha servit per inaugurar el curs 2014-2015 de l'Escola de Música i Conservatori de Vic. La presentació va girar entorn a l'optimisme en els moments històrics que vivim. Ha tingut lloc aquest dimecres. Carles Capdevila, director del diari Ara, ha pronunciat una conferència titulada Un cant a l'optimisme, que ha inaugurat el curs 2014-2015 de l'Escola de Música i Conservatori de Vic. L'acte ha tingut lloc a la sala de la columna de l'Ajuntament de Vic i ha estat presidit per la primera tinenta d'alcalde i regidora d'Educació, Anna R., i la directora de l'Escola de Música, Montse Callà. Montse Callà ha recordat la inauguració del curs 2010, en la que es va obrir una nova etapa del centre educatiu, amb un equipament totalment nou. Aleshores, s'obria un projecte que multiplicava el potencial de l'escola, segons ha dit. Ha agraït el suport de l'Ajuntament de Vic, de les famílies, de l'AMPA, dels professors i de tots els implicats en el projecte. Tal com ha dit Catllà, en guany s'ha arribat a màxims històrics amb més de 1.200 alumnes matriculats a l'Escola de Música i Conservatori de Vic. La seva intervenció ha finalitzat presentant el Pla Anual d'Estudis. Carles Capdevila ha realitzat una presentació en un entorn molt optimista remarcant la situació històrica que vivim com a país. Un moment històric, ha dit, és una situació complicada ja que és un període incòmode. Per això cal ser optimista en l'actitud, els valors i la voluntat. Ha reflexionat sobre la comunicació i ha remarcat que cal comunicar bé els canvis. AnnaE reclous l'acte felicitant la trajectòria de l'Escola de Música i Conservatori de Vic pel seu lideratge i per l'equip directiu. L'escola és un referent que transmet els valors tan importants de la música que ajuden al dia a dia en diferents hàbits d'aprenentatge. Una una comunicar. Aquest cap de setmana farem el canvi oficial a l'horari d'hivern per aquest any 2014. En compliment del previst a l'article 2 del Reial Decret 236 barra 2002 de l'1 de març, al final de l'horari d'estiu tindrà lloc a les 3 de la matinada i d'aquesta manera, en aquell moment, l'hora oficial a tot l'estat espanyol es retardarà 60 minuts, raó per la qual aquest dia tindrà una durada oficial de 25 hores. El canvi de l'horari actual a l'horari de tardor-hivern està pensat per l'estalvi energètic. Recordeu que la nit del proper dissabte al diumenge, és a dir, la del 25 al 26 d'octubre, a les 3 de la matinada, s'haurà d'endarrerir el rellotge una hora i posar les dues de la matinada. Tot i que si sou previnguts, ho podeu fer abans d'anar a dormir, si no teniu ganes d'esperar la matinada. Els propers anys, l'inici de l'horari d'hivern es produirà el 25 d'octubre l'any 2015 i el 30 d'octubre l'any 2016. Aquest proper dissabte dormireu una hora més. Els límits de l'estabilitat i la inestabilitat de les malalties mentals entra en debat en una exposició fotogràfica a Vic. L'Escola d'Art de la capital d'Osona acull una mostra per trencar amb l'estigma que suposen aquest tipus de patologies. L'exposició Estables-Inestables pretén donar visibilitat a la lluita contra les malalties mentals a través de la fotografia i el disseny i també contra l'estigma que suposa per les persones que pateixen aquest tipus de patologies. La bigatana Sara Alonso i tres artistes més d'Osona exposen fins a finals de mes una trentena de fotografies, una vintena de postals, un audiovisual i diversos objectes a la sala d'exposicions de l'Escola d'Art de Vic. En els seus treballs tracten les malalties amb ironia perquè consideren que tot i haver passat vides molt dures hi ha lloc per l'esperança. Són molt durs, hi ha dissenys molt durs, hi ha fotografies molt dures perquè han passat unes vides dures i i bueno, reflectim una mica. Llavors els, ens expressem, ens deixem anar, fem una vomitada aquí de sentiments i emocions i donem una mica d'esperança també perquè, clar, dintre de l'humor, l'humor el tractem per dir, bueno, tampoc n'hi ha per tant, fem una mica de filtratge, de neteja del dolor, del sentiment i de tot això i de, i de les nostres passions i això i vam dir, bueno, bonetegem i una mica d'esperança, una mica d'alegria i i sobretot l'esperit de lluita i de superació, d'autosuperació, de dir aixeca't amb el cap ben alt, mira endavant i vinga, encara que tinguis la pota rància amunt i vinga, continua la vida, continua. La sala d'exposicions de l'Escola d'Art i Superior de Disseny de Vic acull aquesta exposició de quatre artistes usonencs que tenen o han tingut alguna malaltia relacionada amb la salut mental. La mostra consta d'una trentena de cartells de disseny gràfic i una vintena de fotografies que expliquen les seves vides i la lluita diària que representa. El grup d'artistes, K, Mita, Flash, Colom i Sarai, volen sensibilitzar la població i lluitar contra l'estigma de les malalties mentals a través de l'art. Tal com diuen ells, qui no s'ha sentit alguna vegada com un pingüí en un desert? L'artista Sara Alonso ha explicat que amb l'exposició han volgut riure una mica d'ells mateixos i de la malaltia en general, Volen fugir de les etiquetes i des de l'humor i l'ironia entenen que la societat viu en un món en què ningú s'escapa de la possibilitat de patir una malaltia mental. De fet, Alonso explica que no es veuen tan diferents d'aquelles persones que no pateixen aquest tipus de malalties o que no les han patit mai. O sigui, nosaltres creiem que no ens veiem diferents, que els diferents són els que no són diferents perquè cada vegada n'hi ha més. O sigui, anaves a un lloc i te'n trobaves el, del costat que tenia una depressió o que tenia ansietat o qualsevol cosa. O que de l'ansietat li sortia l'esquizofrènia o les paranoies que té la gent, que, que no sé, n'hi ha moltíssims. I llavors hi ha una postal, per exemple, que és, és el gos de la Mira i li va posar roba normal, el va vestir i va dir, vols dir que sóc una espècie especial? I nosaltres ens plantegem això, com dient, vols dir que n'hi ha per tant i que som especials, una espècie la mostra forma part de les activitats programades a Osona per commemorar el Dia Mundial de la Salut Mental, impulsades per la Fundació Centre Mèdic Psicopedagògic d'Osona, en col·laboració amb la Universitat de Vic, l'Associació de Familiars de Malalts Mentals d'Osona i el Consorci Hospitalari de Vic. Aquesta mostra també ha rebut el suport del Centre Especial de Treball i de Calandra. A banda d'aquesta exposició des d'Osona amb Salut Mental, s'han programat altres actes al voltant del Dia Mundial, com col·loquis o debats, el proper dijous, dia 30 d'octubre, hi haurà una trobada de clubs de lectura a la Biblioteca de Roda de Ter per parlar del llibre La campana de vidre de Sílvia Plaz. Durant tot el mes també es podrà veure a diferents biblioteques de la comarca una mostra documental relacionada amb els diferents trastorns mentals. Fins a finals de mes, aquells que vulguin també podran participar en un concurs d'Instagram titulat Fes un clic per la salut mental. Aquest dissabte a la pista dels Falcons de Sabadell, la jugadora del Vic TT, Sara Ramírez, després d'un període d'inactivitat per baixa maternal, tornarà a disputar un encontre de la Superdivisió Espanyola de Tenis Taula amb el seu equip, el Vic TT. En aquesta ocasió, el tècnic bigatà, que ara és Salvador Serra, podrà comptar amb dues de les seves millors jugadores, la Sara Ramírez i la Guan Zipei, que juntament amb Clàudia Caimel s'enfrontaran en al conjunt bellesà amb l'objectiu d'intentar aconseguir la primera victòria a la Lliga. En aquests moments, el Vic TT femení de tenis taula va en novena posició a la classificació, que encapçala el sempre tot poderós Cartagena, seguit del Balaguer, el Mataró, el Priego, el Suris Calella i l'Arteal. Per sobre el Vic TT encara hi ha l'Irún, l'Equienea i el Peralto Salud Linares. Aquest dimecres a Tona s'ha presentat la primera edició de la mitja dels Ibers, la mitja marató de muntanya que se celebrarà al municipi el proper dia 2 de novembre i que organitza el centre excursionista de Tona a través de la seva secció de trail runners. L'acte de presentació ha comptat amb la presència de Miquel Espona, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Tona, de Josep Maria Oms, president del Centre Excursionista de Tona i d'un membre de la secció de curses de muntanya del Centre Excursionista de Tona. Aquesta és la primera edició d'una cursa de muntanya de 21 km i mig que s'ha anomenat Mitja dels Ibers i que té com a lema Corre és la meta. Avui presentem la, la cursa que, es, que han anomenat la Mitja dels Ibers i és una cursa de muntanya cursó de muntanya de 21 km, i mig, si no m'equivoco, de desnivell i per gent ja preparada, i el més, el més engrescador de tot és que aquesta cursa l'organitza una nova entitat del poble que es diu el Trail Runner Tona, però que l'organitzen conjuntament amb el centre excursionista. El centre excursionista els ha, els ha acollit com, a, com una secció. La iniciativa va sorgir a tona d'un grup de gent que corrien cadascú pel seu cantó, que coincidien els entrenaments i en diferents curses, i que un bon dia es van preguntar per què no feien un equip propi. D'aquesta manera van néixer els trails runners a tona. Ara s'han plantejat fer un gran pas i aprofitar l'entorn privilegiat que els rodeja i organitzar una cursa de muntanya amb tots els ets i uts. De fet, tots ells tenen experiència d'haver participat en curses duríssimes, com la Marató del Montseny, la del Cap de Creus, la cursa del Roc Gros, entre d'altres. Bé, ens va semblar interessant eh, fer una mitja marató per la importància que té i per la dificultat que comporta i que nosaltres doncs, no, no havíem fet mai. No? Eh, després, la col·laboració d'aquests que hem parlat ara bé, es, es va transformar en què, de mica en mica, vam anar fent reunions, després van passar a ser socis i van inclús arribar a ser doncs, de la Junta Directiva. Són tres vocals de la Junta Directiva del Centre Excursionista. Això ha anat molt bé perquè ells han col·laborat no sols en anar preparant aquesta mitja marató, sinó que han col·laborat amb totes les activitats que hem estat fent al centre excursionista. La cursa s'ha volgut anomenar la mitja dels ibers, donat que tona, com sabeu, té un passat històric molt important. Al Pla del Castell de Tona i en altres punts del municipi s'hi han localitzat restes íberes dels íbers ausetans, pobladors de la plana de Vic i Voltants. De fet, a Tona i a la comarca tothom coneix el Camp de les Lloses, on podem veure tot el material que s'ha trobat fins ara. La mitja marató, com dèiem, tindrà lloc el 2 de novembre a Tona. Com diem, són... és una mitja marató, són 21 km, i mig, 21 km 800, això sempre depèn una mica dels GPSs, vale? el tipus és muntanya, evidentment. Hem volgut buscar un tipus de carrera molt variat, eh, tant de corriols com terrissos, com bosc, eh, baixades superràpides, pujades que les suareu. Eh, tècnicament serà un 10% d'asfalt, més o menys. Tindrem de pistes 25 i el resto seran curriols, un 65% de curriols, més o menys. ¿vale? El desnivell són 960 metres positius, vull dir que és un, un desnivell considerat per... que aquí a Osona Poder ja és una distància habitual, i el desnivell és un repte, és un repte amb una mitja marató. Les persones que es vulguin inscriure, recordin que ho poden fer en categoria sènior i màster masculina i femenina, també en veterans i local masculina i femenina. Avui hem consultat la web dels organitzadors i ja hem vist gairebé un centenar d'inscrits. De tota manera, encara queden dies i el límit d'inscripcions s'ha posat en 300 participants. En aquesta cursa hi col·labora l'Ajuntament de Tona i la Diputació de Barcelona. Si voleu més informació, consulteu el Facebook Mitja dels Ibers o bé envieu un mail a trailrunnerstona.gmail.com o entreu a www.cextona.cat.